Jo el que us volia contar és algo que me va agradar, que no sabia jo que en un poble de la nostra comarca, Quart de les Valls, havia sigut un poble que havia recollit, havia tingut famílies refugiades en el moment de la Guerra Civil. Aleshores, fa com un mes i mig, es va fer en Quart de les Valls un acte molt bonic on es van ajuntar tant famílies que havien estat, o persones que havien estat refugiades a les valls, com refugiades actuals. Es va ajuntar tot el que era el tema de les persones refugiades. Van començar amb una performance de l'alumnat del Clot del Moro, que va ser un acte, va ser una performance molt emotiva, molt punyent, va ser bastant fort, on apareixien les persones que eixien de la guerra o que eixien de la fam. I, per altra banda, es va fer una xerrada on estaven persones diferents, una xica que venia d'un país africà i algunes dones de la comarca que havien estat acollides en Quart de les Valls. Això és el que us volia contar.